La decisió no ha estat fàcil i amb l'aturada per la crisi sanitària el mercat de fitxatges es va moure molt ràpid. El projecte seriós i sobretot ambiciós del Club Deportiu Tortosa ha estat clau perquè Guillermo Camarero segui a la banqueta tortosina la temporada vinent. Pues, me vaig trobar en un projecte, en primer lloc, un projecte molt meditat, molt seriós, en una base molt sòlida a tots els nivells, tant a nivell humà com també a nivell econòmic, per no dir-ho, per no callar-me. Vull dir, és un projecte sòlid i ambiciós, sobretot. El Tortosa vol tornar-se a trobar a les categories on anys atrás estava, històricament, que és la tercera divisió, i vol fer-ho de la meva mà, i per a mi això és un elogi, i m'he pren la responsabilitat, però alhora m'enfortís per a intentar aconseguir aquest repte. L'objectiu és clar, tornar el Tortosa a la tercera divisió 18 anys després. Esta temporada, però, el Tortosa seguirà a segona catalana i amb la planificació actual, ascendir de categoria serà gairebé una obligació. Això sí, no tot s'hi val per aconseguir-ho. Busquem jugadors en projecció, jugadors de qualitat, però està clar que la proximitat és important. La proximitat fa el grup, els jugadors ja es coneixen quan són del terreny, costa menys aquesta adaptació primera. Tot i això, jo no tinc problemes de... També segurament vindran diversos jugadors de Tarragona que coneixem, que ens agraden, que també ens aportaran les seves qualitats. I, bueno, jo crec que al final és una mescla d'experiència, de joventut, de qualitat, independentment de la zona on siguen. Però jo sóc partidari de buscar aquesta proximitat en la majoria de jugadors perquè dona un tret distintiu al club i perquè jo crec que el Tortosa històricament sempre ha tingut els millors jugadors del nostre terreny. Ara mateix la plantilla del Tortosa està tancada gairebé al 90-95% i només s'espera l'arribada d'un central i d'un davanter de qualitat que millori la plantilla actual. De moment, i fins que les mesures de distanciament social no ho permetin, els jugadors entrenen individualment per mantenir un estat de forma adequat i començar la pretemporada sense lesions.